L'últim que m'agradaria mirar és la cara dels meus fills i el mar. Vaig tenir molta por al principi, vaig tenir un impacte d'una pilota de tennis. Vaig començar que no veia gaire bé, veia com una mica borrós, després veia com uns puntets negres i també notava com que l'ull com que se m'estava no sé com explicar-ho, com que se m'estava desvitalitzant i també molt mal de cap, molt mal de cap. Si algú pateix alguna vegada un desprendiment de retina, sobretot és molt important actuar ràpid perquè jo no ho vaig fer i al cap d'un mes van dir que tenia un desprendiment de retina molt, molt greu. He patit 6 operacions de desprendiment de retina. Només tinc paraules d'agraïment, la veritat, perquè tinc el meu ull gràcies al doctor Korkostegui i sempre li estaré molt agraïda, no? En el meu cas he perdut visió, però tinc el meu ull, que per mi això és el més important, no? I te'n dones compte de l'important que és poder veure. I després també te'n dones compte de la sort que he tingut d'haver pogut arribar a tenir accés on he tingut accés, perquè altres persones amb altres mitjans o els països més enllà del tercer món que no tenen aquests mitjans, amb una operació podrien arribar a veure, i per ells veure és viure. Estic totalment adaptada, condueixo, faig vida totalment normal, he tornat a practicar els esports que abans practicava. He tornat a jugar a tennis, he tornat també a esquiar, que m'agrada molt. Tinc el meu ull, i per mi això és el més important. Ulls del món.